No havia acabat la cançó i tots dos nens ja dormien com a troncs. L'endemà al matí, després d'esmorzar i acomiadar-se, el Sinyol va marxar cap a un altre poble. El camí, que al principi era ample i rodejat de prats, es va anar fent estret i va començar a travessar boscos cada cop més espessos. El Sinyol va començar a sentir una mica de por, doncs aquell bosc semblava tret d'un conte de bruixes. Només sentia que sorolls que el posaven nerviós i semblava que darrere de cada arbre anés a sortir un monstre. Les branques sense fulles semblaven braços de grans ogres que se li apropaven. Va arribar un moment en què estava ben bé cagat de por. Quan d'una branca a prop d'ell va sortir de sobte un ocell negre volant i li va passar just per sobre del cap, el Sinyol es va endur un ensurt tan gran que va arrencar a córrer tot cridant com un boig. Va córrer i córrer sense parar i les branques dels arbres i les plantes li rascaven els braços i les cames i el Sinyol es pensava que eren bruixes que el volien empaitar. Quan ja no podia més, es va trobar que el camí estava ple d'ovelles que li barraven el pas. Les van avançant fins que davant del ramat va veure una noia que feia de pastora. Por, bosc, bruixes, branques... Va començar a dir el Sinyol sense respiració. Espera, agafa aire, que no t'entenc gens, li va dir la nena. Es van aturar una estona mentre el Sinyol es calmava i respirava més pausadament. Quan van poder parlar, el Sinyol li va explicar que el bosc estava ple de monstres i de bruixes que el volien agafar, i un ocell molt gros el volia menjar. La noia va riure molt fort i li va dir: «Tu el que tens és un atac de por, si encara et tremola tot el cos». És veritat, però és que aquest bosc fa molta por. Sembla que estigui embruixat. Doncs si ara tens por, espera't, que el camí passa per una cova molt fosca que travessa la muntanya per sota. I allà sí que fa por de veritat. I tu, que no tens por? Si ets una nena. Mira'l, el valent. Les noies som tan valentes com els nois. Això no té res a veure. Tot és qüestió de com t'ho prens. I tu, com és que vas sol per aquí, si tens tanta por? El Sinyol li va explicar la seva història i la nena, que es deia Mireia, va sentir llàstima pel que li passava i li va dir: «T'explicaré un truc que tinc per vèncer la por. Diu mon pare que de por en tenim tots i això no ens ha de fer vergonya, és una cosa normal. Però el que sí que és molt important és no deixar que la por et domini. Hem de ser nosaltres els que dominem la por. Les bruixes, els ogres, els dracs, els monstres i els llops dolents només viuen als contes i al món imaginari de la fantasia. Per això, de vegades, ens fa por la foscor, perquè com que no podem veure el món real, ens és més fàcil imaginar-nos coses i pensar que són de veritat. Els monstres no venen de cap arbre, ni de cap cova, ni de la foscor. Venen de la nostra imaginació. Per això, el que s'ha de fer és recordar-ho quan sentim por, i tots els monstres tornaran als contes i històries d'on no han de sortir. I per això el meu pare em va ensenyar el millor remei, una cançó. Escolta. Bruixes, ogres, ombres de nit, feres, monstres de sota llit. No us hi esforceu, no podreu contra mi, perquè el meu món no ha existit. Doncs les històries i contes de por són per vosaltres com una presó. No sortireu del món de la ficció i de la imaginació. Poc a poc, ja ho veieu, feu poc a poc, tremoleu més vosaltres que jo. Poc a poc, però sabeu que tinc raó. Poc a poc, tot fugiu mentre canto aquesta cançó.
poc a poc, ja ho veieu, feu poc a poc, poc a poc, poc a poc, que voleu més vosaltres que jo. Poc a poc, però ho sabeu que tinc raó. Poc a poc, tots fugiu mentre canto aquesta cançó. Mentre canto aquesta cançó. Mentre canto aquesta cançó. Mentre canto aquesta cançó.